Quan intentem classificar els productes tenim sempre un problema, classificacions científiques i classificacions de costum. A vegades es barreixen, per exemple, crustacis és científic i també diem que la gamba és un crustaci. Nosaltres des de Wikipedia diem n'hi ha no elaborat i elaborat. Elaborat podríem dir que n'hi ha uns gnomos que cuinen per nosaltres, i quasi sempre està lligat a la indústria alimentària, sigui petita empresa o gran empresa. Llavors la nostra classificació és no elaborat i elaborat. Per això l'aigua de Vilajuïga és no elaborat i això lo fa màgic. Quan vaig conèixer a l'equip de Vilajuïga tenien clar que un dels projectes que volíem fer, que estava dintre dels seus valors, era el que era contingut i compartir contingut de qualitat. I nosaltres des del Bulli Foundation lo estàvem fent. Aquest matrimoni, podríem dir, ha donat aquest projecte tan meravellós dels productes no elaborats. Estem aquí, tot el món de les plantes, els fongs, els animals, el mineral, les sals i les bactèries. Tot el que veiem aquí a la natura és això, és una manera de classificar per mons, increïblement, que es parla molt del producte, contínuament estem dient natural. Natural és Vilajuïga, però un tomàquet no és natural, perquè l'ha fet l'home, gràcies a l'agricultura. Abans de cuinar, jo vull comprendre el que és. Tinc aigua en la mà i què és el que és. Això crec que és l'ABC de lo que seria la gastronomia i la cuina. El projecte de productes no elaborats està lligat a Sapiens, la metodologia que fem servir en el Bulli Foundation per comprendre qualsevol objecte d'estudi. Què és? Què són els productes no elaborats? En què lo podem comparar? I la classificació. Això seria el primer volum. El segon volum seria una taxonomia dintre de la classificació que fa que comprenguem millor els productes. El tercer volum està lligat a com funcionen els productes dintre d'un restaurant gastronòmic. Seria el que diem el mètode sistèmic. I el quart, la història dels productes no elaborats que tenim que anar a la història de la humanitat i sobretot quan no comencem a cuinar.